Tenim, Dani, sisplau, aquesta gràfica que ens explicava el Josep, perquè és molt il·lustrativa del que ara tenim ganes de comentar amb l'Anessa Molina, que és portaveu del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya. Bona tarda. Bona tarda. I benvinguda, però és que realment com algun nucli de joves poden accedir a aquestes ajudes quan la renda màxima de la llar és 24.000 euros? Sí, bé, amb aquesta mesura simplement es fa palès un cop més la precarietat amb la que vivim, la precarietat històrica que vivim les joves a Catalunya. És una precarietat que ja ve de fa molts i molts anys. Amb la pandèmia sol hem vist que ha estat completament agreujada. Des del Consell Nacional de Joventut de Catalunya, bé, agraïm que per un cop es facin polítiques públiques joves. Ara sol fa falta que siguin útils aquestes i que veritablement es transfereixin a la joventut. El que veiem és que aquesta situació de precarietat sol provoca que solament un 20% de les persones joves es puguin emancipar i, de fet, fins a un 75% d'aquestes persones quan s'emancipen, d'aquest 20%, un 75% no es poden emancipar al municipi on volen o inclús al barri on els agradaria, per feina, per estudis. És a dir, s'emancipen sí, però en unes condicions com les que hem vist, que són precàries, el següent. A més, una de les qüestions que planteja com a problema per tots aquests joves és que, a més, tampoc no fa diferències territorials. I, clar, no és el mateix el lloguer d'un pis a Barcelona ciutat o a l'àrea metropolitana que en una zona rural, com ara estàvem comentant abans. Sí, i ja de primeres veiem que a Barcelona és completament impossible que aquesta mesura sigui útil, però també veiem que a les zones rurals i sobretot al Pirineu estem veient també el fenomen de la turistificació, que el que fa és que no hi hagi oferta de feina. Per tant, les persones joves han de marxar dels seus pobles, dels seus municipis rurals, per anar a Barcelona i encara incrementar més aquesta tensió. Per tant, no solament afecta al territori de Barcelona, a l'àrea metropolitana, sinó que també és una mesura que empitjora les condicions del món rural. Anna. A veure, a part d'aquestes dades, hi ha una altra dada importantíssima. Això només és un paquet de 200 milions per tot Espanya. És a dir, quan s'acabin els 200 milions, si és que algú troba aquestes condicions, perquè a Barcelona ja et dic jo que és més fàcil trobar un unicorni que trobar un pis en aquestes condicions. Però bueno, a veure, ja s'ha dit que només poden 50.000 joves dels 2,8 milions de joves d'Espanya podria beneficiar això. O sigui, no és un timo, ho sento. O sigui, utilitzem ja la paraula, o sigui... No és d'aquestes coses que diuen els polítics per quedar bé, perquè, bueno, clar, estem ajudant els joves, bonus de lloguer i tal i qual, però, clar, entres a la lletra petita i això és que, ja ho dic, a Barcelona això és impossible, o sigui... Això demostra una manca clara de polítiques estructurals. Simplement és un pedaç que es fa com a mesura electoral. És un pedaç que durant 2 anys, o sigui, és una mesura que sol durar 2 anys, i des de la Generalitat ja ens han transmès avui mateix que sol arribarà a 10.000 joves a Catalunya. A més, si ampliem de 600 a 900, les ajudes podran arribar a menys gent. Per tant, estem davant d'una mesura que simplement a Barcelona ja trobem que hi ha en aquesta franja d'edat vora 400.000 persones. Per tant, una ajuda que va destinada a 10.000... En una àrea de Barcelona, que avui sentíem també al Telenotícies, que s'estan comprant pisos, es continuen comprant pisos després de la pandèmia, perquè es veu que hi ha gent que ha pogut estalviar i està invertint ara, diguem que un valor segur a través de l'immoble o dels immobles, i per tant això provoca un increment de preus. Però fem una mica de radiografia de la situació a Catalunya, Josep, sobre preus i qui es pot beneficiar d'aquestes ajudes amb els preus que tenim. Clar, és que tu deies a l'Helena, el gran problema que plantegen aquestes ajudes és que no fan diferències territorials. Per ara, veurem si més enllà la Generalitat demanarà aquest augment dels 900 euros. Doncs anem a veure, si no fa diferències territorials, quina és aquesta fotografia dels preus del lloguer a casa nostra? Doncs bé, hem preparat aquest mapa de Catalunya, són dades de l'Incasòl, de la Generalitat de Catalunya, en què fa una mitjana, recordem, això és una mitjana de quins són els preus per zones. De moment el que estaríem veient molt clarament són la corona de Barcelona, aquesta primera corona, i també al voltant de Girona, que ja estaria per sobre de mitjana dels 600 euros. Per tant, directament ja quedaria fora del requisit d'aquestes ajudes. Llavors veiem una segona corona, al voltant també de la costa, al voltant de Barcelona i la costa gironina, que situaria entre els 450 i els 600 euros, per tant, pels pèls hi podria entrar. I llavors sí, zones molt més barates que ja se situen per sota dels 450. Interessant també veure 2 punts molt allunyats de la capital, però que estan
molt més alts de preu que el seu entorn, que serien la Vall d'Aran i la Cerdanya, per aquest efecte de segones residències també, que fan que hi hagi menys habitatges al mercat de lloguer. Per tant, directament, ja ho veiem, al voltant de la Corona de Barcelona i de Girona, directament, de mitjana, els pisos ja són més cars que aquests requisits que plantejava el govern. Anem a veure quins són aquests preus. A Barcelona, el preu mig de lloguer en aquests moments són de 913,73 euros. Això són dades del 2021. Però és que si mirem l'àrea metropolitana, ampliem una miqueta el radi, no anem molt més lluny. 689,41. També quedem fora d'aquests requisits. Però l'àrea metropolitana, recordem, això és una mitjana. Penseu que dins de l'àrea metropolitana hi ha moltes diferències. Per exemple, tenim Sant Just Desvern per sobre dels 1.200 euros de mitjana, Castelldefels al voltant dels 1.000, i això sí, tenim localitats amb preus molt més baixos, com Ripollet al voltant dels 600 o Badia del Vallès, que està al voltant dels 300. Per tant, això és una mitjana i tot i així quedaria fora d'aquests requisits. Posem el focus sobre Barcelona, que estem dient que és una situació molt complexa. Doncs bé, hem volgut mirar diversos portals immobiliaris, els de més referència en línia per veure quina és la situació, i el que tenia més pisos a Barcelona en tenia 5.919 i d'aquests només 31 estaven per sota dels 600 euros i, per tant, entrarien dins d'aquests requisits. És a dir, Helena, pràcticament sembla una broma, És a dir, de 5.919 pisos que estan ofertats, només 31 estan per sota dels 600. I quin tipus de pisos? Doncs mireu, pisos de 20 metres quadrats, 35 metres quadrats, 40 metres quadrats, 22 metres quadrats, tots molt petits, d'un sol espai, pràcticament inhabitables. Penseu que el decret d'habitabilitat de la Generalitat de Catalunya marca que un pis només es pot considerar pis habitable a partir dels 36 metres quadrats. Molts d'ells no tenen aquests 36 metres quadrats, no tenen separacions i, a més, alguns d'ells directament no tenen cèdula perquè són estudis o són despatxos i, per tant, ni tan sols t'hi podries empadronar i tampoc podries demanar el requisit perquè no hi estaries empadronat. És una broma, aquestes xifres són una broma de mal gust. De mal gust. No, però és que al final, per desgràcia, no és cap broma. No, perquè la mesura, és a dir, algú evidentment. que ha fet una llei o unes ajudes per als joves, no s'ha vist això que ha fet la redacció del Tot es mou en una tarda? No s'ho ha vist? Escolta, a Barcelona no s'ha vist les xifres, no ha vist la realitat, no trepitja al carrer. Sembla una broma, al final acabarem fent la secció típica de pisos que lloguen els japonesos i són com camarots de vaixell que estan a ciutats. Però per desgràcia no és cap broma. Aquí hi ha un tema. O sigui, jo que camino molt per Barcelona, vas per les immobiliàries i abans no veies els pisos de 20 metres quadrats. Això era una cosa com molt tapada. Ara ho veus tranquil·lament, Sí. En molts llocs, Pisos d'oferta, gran oportunitat, 20 metres quadrats al centre de Barcelona. Ho veus molt, O sigui que realment, a veure, parem com a societat i comencem a mirar-lo. I després la segona cosa, que has de tenir sou, no?, per accedir a això. Clar, en un moment I estabilitat. I estabilitat. En un moment que és el que et reclama també el títol juvenil és de quan? De la meitat dels joves. O sigui, és que, a veure, que és la joventut amb més atur d'Europa. És que no ho oblidem, no? Nessa, avui us heu reunit amb el secretari d'Habitatge i Inclusió Social de la Generalitat i li heu reclamat que s'amplia els 900 euros, com explicava ara el Josep, no? Sí, avui ens hem reunit, li hem transmès les nostres inquietuds, no solament de la quantitat, sinó de la pròpia mesura en si. Ja no fa falta fer un estudi de quins són els preus dels habitatges, sinó també podem criticar la pròpia mesura. Hi ha hagut estudis, per exemple, a França, on es veu que per cada euro d'ajuda pública, 78 cèntims van directament als rendistes i els altres 22 es transmeten realment en un augment de poder adquisitiu de les persones joves. Per tant, creiem que la mesura en si no és una mesura útil. Des de la Generalitat estan completament d'acord en això. La seva proposta era impulsar la renda bàsica d'emancipació, que de moment s'està treballant en això. I bé, des de la Generalitat també són bastant crítics en la quantia total. O sigui, seran 30 milions i 30 milions a repartir en 2 anys i arribaran a això, estimen sobre uns 10.000 joves. Després ens preguntem per què els joves marxen. Home. És que és això, és que no els hi queda un altre remei. És que no els hi queda un altre remei. És que els estem expulsant. Sí, clar. És que els estem expulsant. Però, a més, expulsant-los quan se'ls va, diguem que, quan se'ls va prometre que després d'uns estudis, d'una carrera universitària, d'una formació, hi hauria una feina, i tot això està generant una gran frustració.
Pandèmia a banda, Un altre més, perquè també, clar, sou els joves que heu sortit de la pandèmia, que molts us heu hagut de formar enmig d'una pandèmia, perquè entenc que molta gent ha hagut d'estudiar online, o sigui que tampoc heu pogut gaudir de la vida normal d'universitaris, per exemple, i que després sortiu i si guanyeu 1.000 euros, ara és com, ei, el gran... Nessa Molina, moltíssimes gràcies per venir a fer-nos el retrat també de la situació que viviu els joves en relació amb les polítiques d'habitatge i aquestes ajudes paupèrrimes que se us han promès, en molts casos absolutament impossibles. Gràcies, fins la propera.